Doctor Trilla, hola, benvingut. Bona nit. Bona nit. Per on comencem? Jo crec que el més important ara és potser posar una mica de pausa, analitzar molta informació que tenim, i aquesta informació s'ha de posar en el seu context, s'han de relativitzar les coses, hi ha coses que sabem, coses que no sabem, i jo crec molt important fer cas a la ciència, fer cas als organismes oficials, no deixar-se portar per rumors o per situacions que són puntuals i que després no s'estabilitzen, i a partir d'aquí pues anar seguint l'evolució d'aquesta malaltia. A veure, ens hauràs d'ajudar a entendre. Entendre aquesta situació, que és molt nova, entendre aquest virus, com és, com funciona, com actua, i també ens hauràs d'ajudar a definir alguns conceptes. Alguns conceptes que fa molts dies que estem sentint i potser no acabem d'entendre del tot. I començarem per uns conceptes molt bàsics, que són, per exemple, el nom d'aquest virus. Mira, SARS-CoV-2 i Covid-19. És el mateix? Ho podem fer servir aleatòriament? Tant se val? Volen no, dir? No, no. De fet, el nom de dalt és el nom del virus. És el síndrome agut respiratori greu, en anglès. COV és coronavirus, i el 2 perquè hi ha un previ, que és el SARS original. Per tant, aquest ha rebut el segon número de la mateixa sèrie. Això és el virus. I el de sota, que és la malaltia, es diu Covid, que vol dir coronavirus, infectious disease, malaltia infecciosa produïda per coronavirus, i el número 19 és perquè es va identificar en aquest any passat, 2019. Per tant, la Covid és la malaltia i el SARS-CoV-2 és el virus. Seria una mica l'equivalent, per exemple, al virus del VIH i la malaltia de la sida, en aquest cas? Exactament el mateix. El mateix. Per tant, la Covid-19 seria l'equivalent, doncs, a la sida, a la malaltia. I és greu la Covid-19? Perquè, en el fons, això és el que ens preocupa a tots. Totes les malalties sempre tenen un punt de gravetat. N'hi ha que són molt greus, n'hi ha que no ho són tant. Aquesta malaltia, ara per ara, ens preocupa molt la seva capacitat de disseminar-se, la seva extensió, i també que hi ha un percentatge de casos que poden evolucionar cap a formes greus. Si mirem la part optimista, és veritat que la majoria dels casos es comporten d'una forma lleu. Fonamentalment, el que més ens preocupa és una nova malaltia, hi ha moltes coses que encara no sabem del cert, i per tant hem d'estar molt atents a com evoluciona. O sigui, que sobretot és per evitar un col·lapse, no?, del sistema sanitari, més que no pas per la gravetat de la malaltia en si, que també, però no tant. Aquest punt, Laia, és molt important. És a dir, no és el mateix tenir molts malalts molt greus en un període de temps curt que tenir el mateix nombre de malalts, inclús admetent que sigui el mateix, en un temps que ens permeti adaptar el sistema sanitari i donar la resposta. Perquè el sistema sanitari està pensat fonamentalment, en un cas com aquest, per donar la millor atenció possible als malalts més greus. Clar. I quins són els símptomes d'aquesta malaltia? En té diversos de símptomes. És una malaltia que precisament pels símptomes no ens ajuda massa, perquè són símptomes molt poc específics. La majoria de les persones expliquen que tenen febre, però hi ha un percentatge que pot no tenir febre. Després, també les sèries publicades diuen que tens tos. Mira, els tenim aquí. Sí, ah, perfecte. Febre, doncs, tos seca. Febre, tos seca, és a dir, no provoca habitualment expectoració. Després, mal de coll, mal de cap, malestar general, fins i tot, però no és, o almenys la majoria de les vegades, no és exactament el que diem en castellà el trancazo de la grip, que estàs molt, molt planxat aquí, no tant, i especialment l'última és la que ens pot orientar una mica, de que si la persona diu no respiro bé, em fatigo molt més que abans, aquí hem de prestar molta més atenció, perquè és possible que ens estigui explicant que té algun problema pulmonar. I els problemes pulmonars, la pneumònia fonamentalment, és una de les complicacions o de les formes greus d'aquesta malaltia. Que excepcionalment pot donar, perfecte. I ens vas recalcar molt que fos aquest ordre, és per alguna cosa en concret? No, perquè probablement, diguéssim, les més comunes, és una mica mort de la freqüència, seria febre, tos seca, després aquestes són ja més, menys comunes, i afortunadament la pneumònia també es dona en un percentatge de casos més petit, fonamentalment. Perfecte. A la segona part d'aquest programa hi haurà moltes preguntes que ens han enviat els espectadors i les respondrem, doncs, amb l'ajuda de tres especialistes. Però de totes maneres no volíem deixar perdre l'ocasió, no?, de que ja que estaves aquí amb nosaltres, doncs, introduir de tant en tant alguna d'aquestes preguntes, perquè hi ha moltes que tenen molt a veure amb això que estem parlant. De fet, ara en tenim una, a veure si la podem veure. Una pregunta que ens han estat enviant aquests dies, perquè ja fa tres dies que ens envien preguntes els espectadors. La Laura Ruiz, és veritat que si al principi es tenen símptomes lleus és més difícil que després es compliqui? En termes generals, i això és molt important perquè sempre parlem en percentatges, és exactament això. És a dir, les formes lleus acostumen a continuar com a forma lleu, majoritàriament, i les persones...
petit percentatge de persones poden començar amb una forma lleu i al cap d'una setmana, 10 dies, petit percentatge poden evolucionar cap a una pneumònia. Habitualment, i especialment en aquestes primeres fases, estem veient ja pacients que venen amb la pneumònia i aquests són els que requereixen l'atenció hospitalària, s'han d'ingressar i s'han de vigilar amb més atenció. Però la pregunta és correcta, la majoria de les formes lleus acaben com a formes lleus. Com vam estar parlant tu i jo una mica per preparar aquesta conversa, em vas explicar una cosa que també em sembla molt interessant. Em vas comparar els casos greus de grip amb els casos greus de la Covid-19. Va. Si mirem els casos que es compliquen, que bàsicament són el mateix tipus de complicacions. La grip es pot complicar fonamentalment també amb problemes pulmonars i la Covid-19, pel que sembla, també es pot complicar amb problemes pulmonars. Amb els casos greus de grip, la mortalitat és fins i tot una mica més elevada que en els casos greus de Covid. Però crec que després podrem parlar-ho, la grip és molt més freqüent i per tant el percentatge de casos, el total de casos que hi ha és més alt que no pas amb aquesta nova malaltia. Ara anem a un altre concepte, que el fem servir moltíssim a més, eh? El coronavirus. Ja. Coronavirus és la família. Perquè habitualment li diem el coronavirus. Sí. Ho fem bé, això, o no ho fem bé? Sí, perquè aquest és el que està de moda i els altres, doncs, jo crec que han passat a un segon pla, no? Però vull dir, els coronavirus és, diguéssim, per entendre's en termes col·loquials, la família d'aquest virus que té diferents integrants. És a dir, no és l'únic, de fet és l'últim, el més nou. En tenim alguns de... Què els caracteritza, els coronavirus, per exemple? Són uns virus... Els virus són com per entendre'ns, són com màquines de fotocopiar que necessiten fotocopiar-se constantment i, per entendre'ns, no pensen gaire. La seva única... De fet, no pensen gens, perdó. L'únic que intenten és reproduir-se. I el problema que tenen és que no poden reproduir-se per si mateixos. Necessiten fer una espècie de segrest de la nostra maquinària celular per poder fer les seves pròpies còpies i anar-se multiplicant. Això és molt corrent a molts virus. Aquests virus els coneixem des de fa molt de temps. N'hi ha uns... Em sembla que en veurem un ara, sí? Que tenim alguna fotografia. Pues foto, sí. Del virus, sí. Sí. Perquè és molt característica la forma que tenen, no? Sí, els meus companys que es dediquen a estudiar virus i que fan fotografies electròniques com aquesta de microscopia tenen imaginació, això és important. Aquí hi ha unes proteïnes que estan a la fora del virus, són aquests petites taquetes, i com que és rodó i això poden simular una sèrie d'espícules, doncs algú amb imaginació i amb bastant encert va dir això sembla una corona i per tant els van batejar com a coronavirus. I afecten tots el mateix, afecten tots el sistema respiratori o no? Bàsicament sí, és a dir, uns són potser del sistema respiratori més alt, els altres potser del sistema respiratori més baix, però són específicament el que englobem dintre d'un gran grup més gran, que són els virus respiratoris, fonamentalment. Ens deies que són una família, per tant, quins altres coronavirus? N'hi ha molts més? Bueno, uns quants cosins, però que ens molestin a nosaltres, bàsicament hi ha un grup de cosins petits, que són els coronavirus... Mira, aquí els tenim. Aquests d'aquí, exacte. Els coronavirus que provoquen el refredat comú. Aquests són molt corrents, però molt, molt corrents, i circulen durant tot l'hivern a tot el món, pràcticament, no? Tenim els dos que van aparèixer i que després han seguit evolucions diferents, el SARS, una malaltia pulmonar greu que va començar a la Xina, es va estendre per alguns països del món i es va originar en un animal, una civeta, una espècie, un mamífer, i pràcticament després, amb els esforços de control, 9 mesos després havia desaparegut. Va desaparèixer. Va desaparèixer. El MERS, això va ser l'any 2002, el MERS des del 2012 van haver-hi casos, aquest té una característica molt particular, que és que es transmet més fàcilment dels camells, dels dromedaris, està localitzat a la península aràbiga, i es passa a les persones, i de tant en tant passa de persona en persona, però és molt més fàcil la transmissió de l'animal a la persona. Aquest encara persisteix, hi ha un degoteig de casos, i l'últim és el nostre estimat, o no estimat, perdó, més aviat odiat, SARS-CoV-2, que tenim en aquests moments donant la llauna. Aleshores, si són cosins germans, sí, sí. I per exemple el refredat comú és un virus estacional, vol sí. dir que a l'estiu sí. no desapareix del tot, però desapareix bastant, sí. Podríem entendre que el SARS-CoV-2 també pot ser estacional o no necessàriament? Com tota la vida, si es comporta com el seu cosí petit, que és el refredat comú, podem esperar certa estacionalitat. Si es comporta com els altres dos, no queda tan clar. Un perquè va desaparèixer molt ràpid i l'altre perquè és persistent en un indret concret del món. Això ens ho pregunta molta gent. Jo diria que la resposta és probablement sí, que té una certa estacionalitat, o dit d'una altra manera, la calor ajudarà a que potser el virus no tingui les mateixes característiques, però estacionalitat vol dir estació, que vol dir
Ara no, i potser l'any que ve, quan torni a fer fred, probablement podria tornar a haver-hi una altra onada. Pot desaparèixer com el SARS o pot fer com els refredats i anar tornant. Exacte, pot ser qualsevol de les dues evolucions. Perfecte. Mira, tenim una altra pregunta que ens ha arribat del públic. Mm-hmm. Es pot agafar la Covid-19 més d'una vegada? Si l'has passat, estàs immunitzat? Això ens ho han preguntat bastant. Sí, aquesta és una pregunta per la qual la resposta que tenim l'hauríem de posar en probablement. Cap dels coronavirus deixa una immunitat, diguéssim, de llarga durada. Per tant, els antecedents no van gaire a favor que et quedis massa temps immune. Però podíem admetre que si es comporta com els altres, i hi ha dades per pensar que podria ser així, tindríem una immunitat més aviat de curta durada. Curta durada vol dir entre 6 mesos i un any. Més o menys. Això seria això. Llavors, el pots agafar una altra vegada? Sempre és possible que hi hagi un cas excepcional que es pugui tornar a infectar, però en principi, si aquesta immunitat respon bé, seria difícil que el tornessis a agafar en una mateixa temporada. Quan deixes de tenir aquesta immunitat, seria una mica com la grip. No tenim una llarga immunitat per la grip, tot i que és més complexa. Pot ser que tinguem certa memòria i ens ajudi a fer una resposta immunitària la segona vegada, que el com més ràpida. No? Vull dir, és un món complicat, però en principi la immunitat, si existeix, curta durada. Canviem de concepte. D'això també n'hem sentit a parlar molt. A veure, sal d'espècie i reservori. Què és això? Això és, des del punt de vista dels epidemiòlegs, això per nosaltres és molt interessant. És una mica trobar on està a la natura el virus, és a dir, quin reservori té. La natura està plena de molts virus, alguns els coneixem, altres ni tan sols els coneixem. I de tant en tant, per la pròpia evolució i per altres característiques, també per l'acció dels humans, pot ser que algun d'aquests virus faci el salt d'espècie. De vegades salta directament, de vegades busca... O sigui, els virus, per entendre'ns, no poden viure per l'aire. Han de viure en algun ésser viu, sí, és així? Sí, per això, per replicar-se, necessiten les cèl·lules... O almenys durant un llarg, durant sí, un llarg sí, temps. Sí, no, es poden romandre, ja d'això, en determinades superfícies, però necessiten un ésser viu per anar-se multiplicant o per anar aguantant. El reservori és el que els aguanta la natura, no? I el salt d'espècie és aquest moment en el qual, per la raó que sigui, poden acabar infectant els éssers humans, que és quan ens preocupen, encara que també la sanitat animal és molt important, la vigilància dels virus en els animals és fonamental, perquè de vegades ens orienta de nois, això va cap aquí i qualsevol dia es podria afectar a nosaltres, per entendre's. No? O sigui, hi ha un reservori, que és com si diguéssim la casa del virus, sí, no? Que en aquest cas se sap quin és o quin té més probabilitats de ser-ho? És molt probable, per no dir pràcticament segur, per l'homologia del virus, que es tracti d'una espècie de ratpenat. Aquest seria el reservori natural d'aquest i d'altres coronavirus. Aleshores, d'aquí doncs, passa un altre animal, que aquest animal, en principi, no és un pas entremig, que és el que està realment en contacte amb els humans. Exacte. Aquí tenim un problema, que és que, ja heu vist, que en aquesta epidèmia es va dir, bueno, es van utilitzar molts animals, finalment li va caure una mica la sospita a sobre d'un animal curiós que es diu pangolí, que ningú sabia el que és. Sí. És aquesta espècie d'escarxofa amb potes, amb perdó dels pangolins, sí. I ara sembla que això ja no és tan clar, i per tant, una de les coses que passa, sembla que sí, després es comprova que no. No ho sabrem, perquè tots els animals que estaven al mercat on es va originar aquesta epidèmia, doncs els han eliminat i ho han desinfectat tot, i ara serà molt difícil trobar aquest hoste intermediari. Per què és molt important descobrir l'hoste intermediari? És relativament important, sobretot per entendre què ha passat, però en el moment que un virus com aquest es comença a transmetre de forma eficient de persona a persona, l'hoste intermediari és important, però per nosaltres, diguéssim, el mal ja està fet i el virus comença a passar de persona a persona. I ens parlaves del ratpenat. El sí. Ratpenat és una mica el reservori ideal, no?, dels virus. És molt curiós, és un mamífer extraordinàriament freqüent i té una sèrie de característiques biològiques que el fan no idoni, però molt, molt adaptat a poder servir de reservori a molts virus, coronavirus, altres virus, és una cosa curiosa. Perquè el virus sobretot li interessa doncs, que el seu hoste, com si diguéssim, no mori, bàsicament. Sí, sí, és un, diguéssim, l'ha de tractar bé, no l'ha de matar, ha de continuar els dos convivint i així un no es molesta i l'altre aconsegueix persistir. Sí, de fet, m'explicaves que em va semblar molt curiós que el refredat és el virus perfecte, no? Perquè... Des d'un punt de vista, diguéssim, de malalties, el que interessa és el que interessa en el virus és poder-se replicar quan més millor i provocar una malaltia que la persona que estigui malalta la pugui transmetre quanta més persones millor. Per tant, una cosa banal que es transmet fàcilment pel virus és fantàstic. Una cosa que fos molt greu i la majoria de les persones morissin, el virus pues, tindria, diguéssim, una greu complicació, però no es podria replicar tan fàcilment. De manera que els virus s'adapten a el que més els interessa, que és replicar-se, per dir-ho d'alguna manera.
Per entendre una miqueta millor això que ens explicaves, que el ratpenat és l'hoste ideal, tenim amb nosaltres també el Pere Renom, que és biòleg, que és company nostre, a més us coneixeu força. I ens portarà ell, ens porta sempre artilugis, per entendre millor la ciència, i ens explicarà això dels ratpenats. Pere, oi, mira, ja el tenim aquí. Pere, què ens vols explicar, els ratpenats? Bé, jo volia començar amb una imatge d'un ratpenat, perquè efectivament tot sembla que l'origen de tot el coronavirus és un ratpenat que a més s'han identificat fins i tot l'espècie, és el ratpenat, el podríem veure en pantalla, és el ratpenat de ferradura xinès. Aquesta és l'espècie en concret que justament l'han enganxat aquí en el moment en què captura una papallona nocturna, una arna, es diu en català. Bé, per què sabem que aquest va ser el reservori més probable? Doncs perquè quan va esclatar la malaltia, quan va esclatar l'epidèmia, el que van començar a fer els xinesos va ser a analitzar, van fer el genoma, van aconseguir el genoma de tot el virus, i el van començar a comparar amb altres espècies, amb espècies domèstiques i amb espècies salvatges. I amb aquest ratpenat van trobar que hi havia una coincidència del 96%. Per tant, tot apunta a que segurament, molt probablement, aquest és l'origen. Però, en general, els ratpenats són el reservori de molts virus, com ha dit el doctor, no només del coronavirus, sinó poden arribar a allotjar fins a 200 espècies diferents de virus de 28 famílies diferents. O sigui, realment és un festival pels virus aconseguir els ratpenats. La pregunta és, per què passa això? Com és que són tan idonis? Doncs hi ha diverses causes. Una d'elles és que volen molt, per tant, es mouen d'un continent a l'altre, d'ambients diferents, poden captar virus en ambients molt diversos. D'altra banda, viuen en colònies. Viuen en colònies, per tant, poden estar molt aglutinats, n'hi ha molts, en colònies de milions a vegades. En aquesta imatge, per exemple, podem veure milers de ratpenats en un sol metre quadrat, fins a 1.900 ratpenats en un sol metre quadrat. Per tant, estan tan junts que es poden transmetre malalties entre ells amb molta facilitat. Però el tret més característic que els fa un bon reservori pels virus és el fet que ells poden tenir els virus sense experimentar molt greu la malaltia. De fet, pràcticament no els afecta. Com és això possible? Com és que no són sensibles als virus? Són interessantíssims per estudiar, perquè realment, si nosaltres tinguéssim aquest metabolisme, no ens afectarien les coses. He portat un tocadiscos i faré una miqueta de discjòquei per explicar-vos i per explicar-li al públic com funciona això. A veure, imaginem-vos, ho farem comparant amb el metabolisme dels humans, d'acord? Imaginem-nos que la música aquesta, que està sonant ara, esperem un moment que us ho preparo, correspon al metabolisme de les persones. D'acord? Una persona en estat normal, en estat sa, diríem, té un batec entre 60 i 70 pulsacions per minut, temperatura 36 graus i mig, no hi ha inflamació, no té anticossos al cos, vull dir, diríem, aquesta és la situació normal. Quan estem infectats per un virus o per un bacteri, automàticament el nostre cos reacciona i d'alguna manera, literalment, s'accelera. Què passa aleshores? Tot plegat augmenta de revolucions. El nostre ritme cardíac potser s'altera, però el que augmenta segur és la febre. Augmenta la temperatura, hi ha una certa inflamació dels teixits i se segreguen quantitats massives de diferents anticossos per veure quin és el que realment acaba encaixant amb aquella infecció que tenim, amb aquella gent infecciosa. En determinats casos molt puntuals, quan aquesta infecció és molt greu, és molt virulenta, el cos sobrereacciona i aleshores encara s'accelera més i passa això. Això és ja una anada en la olla total. O sigui, realment es passa de rosca, va tan de pressa, es produeix tanta inflamació que malauradament es pot produir el col·lapse i fins i tot arribar a la mort. Per tant, en aquest cas concret, la persona no moriria tant per la infecció, si ho tinc ben entès, sinó per la sobrereacció del cos. És el que vostè anomena el passar-se de frenada, d'alguna manera. Bé, què passa en el cas dels ratpenats? Bé, els ratpenats és diferent. Els ratpenats, quan dormen, durant el dia, tenen un metabolisme molt esmorteït. Però durant la nit s'activen, van a volar, van a caçar, i aleshores són petitons, per tant, per una qüestió de massa, tenen un metabolisme més accelerat que el nostre. Diríem que, en realitat, vindria a ser com si nosaltres estiguéssim infectats. Va de pressa, però no va super de pressa. Tenen entre 700 i 900 pulsacions per minut, que déu-n'hi-do, és moltíssim. Però el que és més interessant és que el fet de volar consumeix tanta energia que els produeix lesions en alguns teixits, en algunes cèl·lules, s'allibera DNA en l'organisme i es produeixen aquesta paraula que va sent de moda, que és radicals lliures. Tenen molts radicals lliures. Per tant, tenen un sistema immunològic que està una miqueta adaptat a tolerar un cert estrès, un estrès metabòlic. Per tant, aquest estrès metabòlic els dona també una certa resistència als virus. I lluiten, però lluiten d'una manera esmorteïda. El resultat quin és? Que conviuen el ratpenat amb el virus, perquè el ratpenat no acaba de matar el virus, però el virus tampoc acaba de matar el ratpenat. Per tant, és un reservori ideal on el virus pot anar vivint, pot anar mutant i pot anar infectant altres espècies si s'escau. Per tant, com que això no canviarà, aquesta situació no canviarà, el que hauríem d'acabar fent és ser conscients que els ratpenats són molt importants en l'ecosistema, però no ens hem de menjar ratpenats, com fan a la Xina, ni ens hem de menjar animals salvatges que no han passat per un control sanitari. Aquesta seria la moralina. Moltes gràcies, Pere. A vosaltres. El tema del gust musical no el comentarem, però. El tema del? Del gust musical. D'acord.
El Pere deia això de les mutacions. Què són les mutacions? Perquè ara se'n parla moltíssim. És una paraula que sempre fa una mica de por, no? Mutació, no? Sí, la veritat és que sí. És molt normal, és a dir, la manera que tenen els virus de replicar-se i moltes altres coses, de tant en tant provoca errors. Hi ha estructures que poden corregir aquests errors, però els virus moltes vegades no tenen aquesta capacitat de correcció. És com si en una pàgina d'un llibre, de tant en tant canviés una lletra. Podem seguir llegint la pàgina i l'entenem, però hi ha un error tipogràfic. Això és més o menys a l'estàndard. La majoria de les mutacions són inconseqüents, no tenen cap importància. De tant en tant se'n produeix alguna que amb el pas del temps pot ajudar a que, per exemple, el virus dongui aquest salt d'espècie i o es transmeti de persona a persona. Per tant, algunes de les mutacions, que són relativament importants, poden afavorir aquest salt d'espècies o fins i tot la infecció en les persones. O sigui que casualment, però li surt la jugada bé, no? Sí. Perquè fa un salt. Juguen molts alhora, de manera que l'únic que surt bé és el que li ha sortit la jugada bé. La resta es queden per allà i és l'evolució natural. Nous conceptes, aquests ja una mica més complicats. Mortalitat i taxa de letalitat. Què volen dir, una diferència entre un i l'altre? Mortalitat és una xifra absoluta, és a dir, és un número que comptem, en aquest cas, les persones que han mort d'una determinada malaltia. I la taxa de letalitat vol dir les persones que moren d'una determinada malaltia dividit per les persones que tenen aquesta malaltia, o sigui, quants casos d'aquesta malaltia són fatals. Una malaltia pot tenir una mortalitat molt alta perquè hi ha molta gent infectada, això és el cas de la grip, i una malaltia pot tenir una taxa de letalitat molt alta, encara que només hi ha 10 infectats, si 8 moren. De manera que és una xifra absoluta, mortalitat, envers una xifra relativa. O sigui que, per exemple, si parlem de mortalitat, la grip comuna té molta més mortalitat que el nou coronavirus. Està molt més extensa i perquè hi ha un nombre de persones que moren cada any al món que és molt alt. I la taxa de letalitat, per exemple, en aquest cas, de què estaríem parlant, amb el nou coronavirus? Sí. Quina és? Hi ha molts números i la gent ha vist que hi ha diferents números, inclús en diferents àrees del món hi ha diferents números. Més o menys es mou al voltant del 3%, és a dir, de cada 100 persones que tenen aquesta malaltia podien acabar morint 3, les xifres absolutes, però pensem que aquests números de vegades poden estar esbiaixats perquè no es compta tothom que té la infecció lleu, aquesta és una explicació bastant raonable, i gent que fa models matemàtics diu que probablement, amb les condicions més idònies, aquesta mortalitat s'acostaria al 1% aproximadament. Perfecte, o sigui, tendim cap a l'1%. Això és una mica el que esperem. Ara és una mica més alta, però probablement s'acabarà costant a l'1%. I en el cas de la grip comuna, quina seria la taxa? En el cas de la grip comuna, aquesta taxa de letalitat és del 0,1%, és a dir, 1 per 1.000. Per tant, aquesta malaltia, el Covid-19, té una taxa de letalitat 10 vegades, com a mínim, superior a la de la grip comuna. Tot i, ara ho veurem, per exemple, en aquesta gràfica, està molt lluny d'altres malalties que realment tenen una taxa de letalitat més alta. Per suposat. Per exemple, els seus cosins germans, el MERS i el SARS, que estan a la part de dalt de la gràfica, tenen letalitats, el MERS, que s'acosta al 60%, i el SARS, al 10%, de manera que aquest que tenim ara, que és aquest quadre blau que tenim aquí, perquè no és una estimació única, s'està movent aquestes estimacions, si es quedés en aquest famós 1%, tindria una taxa de letalitat molt inferior a la del MERS i la del SARS, però també superior a la de la grip estacional. També la part d'infecció se situa propers a la capacitat infectiva de la grip estacional, probablement una mica més, però, per exemple, a l'altra cantonada tenim el sarampió, que és el virus amb més capacitat d'infectar més gent, és una màquina d'infectar comparat amb els altres virus. O sigui, que si mirem el contagi, que seria a l'eix horitzontal, el xarampió, la varicel·la, són infinitament més contagiosos, si mirem la letalitat, que a més hem de fixar-nos molt bé és una escala que es va multiplicant molt, vull dir que sembla que estigui molt a prop al SARS del nou coronavirus, però realment està molt lluny. Sí. Però, per exemple, la verola, que és una malaltia que hi estem força acostumats, és infinitament més letal. Molt més alta. I una altra dada que podem veure, a més, és que realment tota l'ombra que ocupa el nou coronavirus ens indica que realment encara hi ha poca mostra, encara falten molts estudis, Són situacions diferents, la situació a la Xina és una, a la província de Wuhan és una altra, a altres països és diferent, això es va ajustant i probablement tindrem més dades d'aquí un temps. Però bueno, aquestes són estimacions, que sempre és bo tenir un cert marc de referència. Tot fa pensar que ens quedaríem al voltant de l'1% amb una malaltia que és més contagiosa, diguéssim, una mica més que la grip estacional. Exacte.
I aquesta pregunta és importantíssima, perquè hi ha moltíssima gent preocupada per això. Els grups de risc. Comencem, però, amb les edats. Moltes malalties infeccioses tenen una distribució amb la qual la gravetat es concentra més o bé les etapes molt inicials de la vida o bé quan una ja és més gran. Aquesta mostra clarament una distribució amb la qual el nombre de casos més greus i, per tant, els que també s'associen... Ho veurem ara també amb una altra gràfica que vale, tenim. Ara ho veurem amb una major mortalitat. Són a les etapes, diguéssim, que la gent més gran, 60, 65, 70 i especialment per sobre dels 80 anys d'edat. La bona notícia, com es veu aquí en el gràfic, és que la gent jove no té pràcticament casos greus o els casos greus no s'associen pràcticament a cap letalitat. Per tant, és una malaltia que diem que a partir de l'edat mitjana de la vida molt lleugerament va augmentant la taxa de mortalitat i especialment a partir dels 80 anys doncs aquesta taxa de letalitat és més alta. No? Aquesta és una, diguéssim, una bona notícia, especialment per les mares que estan preocupades pels fills o per la gent jove que veuen, bueno, doncs que, com acostuma a succeir, les persones més grans tenen una capacitat de defensar-se pitjor. El sistema immunitari també es fa vell. I llavors envellim també amb el sistema immunitari més debilitat i potser és més fàcil infectar-se amb determinades, passa amb la grip i també els casos més greus es donen igual. Sí, sí. El cas dels nens és un cas molt curiós. La sintomatologia en el seu cas és molt més lleu, segons sembla. Sembla que sí. No tenim encara masses dades, han de venir més sèries, però la idea és els nens s'infecten. Al començament semblava que s'infectaven fins i tot menys, però algunes dades diuen que es poden infectar més o menys igual que els adults, però està clar que la gravetat i la letalitat amb nens és molt, molt, molt més baixa que amb la resta de grups d'edat. I ens pregunten molt, moltíssim, evidentment, pels nadons. Els nadons igual, és a dir, estan en aquest mateix grup i, de fet, hi ha poques comunicacions i si hi ha algun nadó, que s'ha infectat, no ha estat per transmissió de la mare durant l'embaràs o que el nen hagi nascut ja directament infectat per la mare, sinó ha sigut perquè la mare li ha donat el pit o l'ha tingut al costat quan, malauradament, la mare també estava infectada, és a dir, un contacte proper. O sigui, en el cas de les embarassades seria recomanable doncs, no donar el pit en el cas de que la mare estigui malalta, com qualsevol altra malaltia, exacte, no? Sí, exacte, com qualsevol altra malaltia. Les embarassades, que també és un grup que lògicament preocupa i és important tenir-ho en compte, les dades indiquen que les mares poden patir la malaltia, però tampoc en una forma especialment més greu, i això sí que ho podem dir, tot i que no hi ha masses dades amb número, són totes molt consistents, no hi ha transmissió de la infecció de la mare en el fetus, i això també és una bona notícia molt en aquest important. Sentit. I dins del grup de risc no només hi ha una diferenciació pel que fa a l'edat, sinó també per les patologies prèvies, no? Correcte. La majoria de les sèries diuen que un gran percentatge, però no tots, dels malalts que es compliquen habitualment tenen alguna patologia, alguna malaltia. El grup més nombrós o les sèries diuen que les persones que pateixen de malalties cardiovasculars, insuficiència cardíaca, de malalties pulmonars com la bronquitis crònica, etc., són probablement els grups que tenen un més alt índex de complicacions o que poden patir formes més greus de la malaltia. Però també hi ha tot un grup de malalties que ja de per si s'associen a més risc o més susceptibilitat a les infeccions, persones amb insuficiència renal, persones amb diabetes que no està del tot ben controlada, persones que reben tractaments amb quimioteràpia, etc., que també, tot i que menys, és un percentatge menor, suposen un dels grups de risc més alt, que diem. Clar, dit això, sempre hi ha algú que no pertany a aquests grups de risc i pot fer formes greus de la malaltia. I això és en percentatge menys, però no ens ha de sorprendre perquè no coneixem tots els mecanismes que fan que una persona es defensi més o menys d'una malaltia. Hi ha factors genètics, factors de la immunitat que se'ns escapen fins i tot del nostre coneixement. De fet, em sembla que la pregunta que teníem preparada sí. anava per aquí perquè em sembla que és un tema que també preocupa bastant. Sí, es diu que qui més afecta, és la gent gran, però hi ha casos en què, per exemple, el doctor Li Wenliang i el doctor Liu Ziming, caram, estan molt informats, director de l'Hospital de Wuxian, que tenia 50 anys, han mort. Jo interpreto que està preguntant que per què en alguns casos de gent jove hi ha gent jove que acaba morint. És això que dèiem, és a dir, no és una regla absoluta i només les persones d'edat tenen risc i formes més greus. Hi ha persones joves, suposem que aquests dos
col·legues que malauradament van morir estiguessin sants, doncs segurament hi ha algun mecanisme o alguna cosa a la seva immunitat, o el que sigui, que va fer que malauradament evolucionessin una forma més greu de malaltia. És així, és a dir, no. Això passa també amb altres malalties, amb totes, no? Sistemes immunològics, doncs, cap al que sigui. Sempre hi ha algun grup que ens sorprèn una mica i sempre tothom amb un cas davant diu, però com pot ser? Estadísticament és menys probable. De quin percentatge estem parlant? Es coneix? D'aquests? O... No, sí. Aproximadament el 80% dels casos més greus, per entendre'ns, hi ha algun d'aquests factors de risc, aproximadament. Perfecte. Tenim una altra pregunta. Com pot afectar la Covid-19 les dones embarassades, que és el que dèiem, i el fetus? Estic embarassada 32 setmanes i tinc molta por. Bé, primer, felicitats per l'embaràs. Això és molt important a la Iona. Segona, totes les mares o futures mares es preocupen, òbviament, per què em passarà. Han de fer la vida normal, han d'extremar, com molta gent, les precaucions de netejar-se les mans, la higiene, totes aquestes coses que expliquem i que són molt importants, realment és el més important, però en aquest cas concret no s'ha de preocupar per poder passar una hipotètica infecció en el seu fill, per entendre'ns, i tampoc, pel que sembla, perquè amb ella, per el fet d'estar embarassada, li suposi una malaltia més greu. No són grans números els que tenim de les sèries xineses, però són bastant consistents en aquesta direcció. Sí, gairebé és més delicat l'allatament que ens deies abans? No, jo crec que ni embarassades, tot això, no, entenc que es preocupin més, i és lògic, però vull dir, se'ls hi pot dir amb prous garanties de que no suposen un risc especial. I llavors, en cas de que naixés un nen i es decidís si allatar o no allatar, s'hauria de veure en aquell moment si tenim alguna evidència més, però com has dit tu molt bé, home, raonablement, si estàs segur, si estàs amb febre i tot això, millor no allatar. Però bueno, en principi aquesta és una dada que encara és molt, molt inicial. No? Molt bé. Canviem de concepte. Anem a temes ja més positius. Sí. Antiviral i vacuna. Val. Els estem buscant, no? Sí, alguns ja n'hi ha, però amb certes dubtes. Antiviral és el compost, la molècula, que intenta evitar que el virus ens infecti, d'alguna manera es multipliqui, es pugui enganxar a les cèl·lules. És a dir, és amb moltes distàncies, que si després em permets ho explicaré, és el que mata el virus. No el mata, sinó que impedeix que el replica. Per tant, és per tractar, és un tractament. La vacuna, tothom ho sap, seria ideal disposar d'aquesta vacuna, s'està investigant molt i molt, aviam si l'aconseguim tenir aviat, no la tindrem malauradament aviat, però això seria la protecció, el fet de que mitjançant una molècula segura, amb una persona sana, li poséssim aquesta vacuna i això fes que generés defenses i, per tant, la malaltia o no s'infectés o fos menys greu, etc. No? Estem intentant, els científics del món estan intentant trobar antivirals o ja en tenim alguns que podrien servir per això i s'està treballant molt amb la vacuna, però es trigarà encara més temps. Quan es trigarà, més o menys? Amb les millors condicions, i si em dieu on vol firmar, firmo ja. Amb 12 mesos, 18 mesos, es podria pensar que tinguéssim una vacuna perquè ha de seguir un procés molt rigorós i molt estricte abans de poder-la utilitzar perquè l'estem posant o la posem a persones sanes. Els antivirals, que són tractaments, tu ja estàs infectat, sembla que pugui anar bé, i el risc que pots córrer de que no sabem del tot si va bé fa que aquest procés d'assaig per saber si funciona sigui molt més curt. O sigui que l'antiviral, com que no hem de fer tantes proves com si diguéssim, pot sortir molt abans que la vacuna. Ja s'estan fent servir. El que passa és que encara no sabem de la forma com mesurem si un medicament és millor que l'altre o si va bé que l'altre, que és també molt estricte. S'està començant a estudiar. Ara el que fem són tractaments experimentals, individuals, que sembla que alguns podrien ajudar, hi ha alguns antivirals que poden anar bé, però encara no tenim la resposta absoluta ni tenim un antiviral nou per entendre's que sigui específic per tractar aquesta malaltia. Tenim una pregunta també del públic que es referia als antivirals, em sembla recordar. Es parla que la vacuna, el del Víctor Núñez, no la tindrem fins d'aquí 15-18 mesos, està ben informat. Com és possible? Com ens curarem? Vale. Ho hem dit abans, és possible que per tot el procés de desenvolupament i per trobar una vacuna triguem tot aquest temps. Com ens curarem? Amb tractament simptomàtic o sense tractament, la immensa majoria de la gent que tindrà la malaltia lleu, amb tots els esforços i el treball de tots els professionals sanitaris i dels tractaments experimentals i de molt tractament de suport, en alguns casos suport avançat, complexa,
unitats de cures intensives, i això és el que hem de preservar i intentar tenir clar, que aquest serà un punt molt important si l'epidèmia ens afecta de forma més important. Per tant, tractament de suport, algun medicament especial que pugui ajudar les persones més greus, i en aquests moments res més, excepte la capacitat d'intentar reduir la transmissió, de tallar la transmissió, ara per ara i sempre amb les mesures d'higiene, i potser més endavant, com hem vist en altres països, amb mesures que facin que ens separem, per entendre'ns, un dels altres, per evitar els moments de màxim contagi. Ens explicaves que l'antiviral mata però no mata el virus. Sí. Tenim el Pere, que ve amb un virus de fabricació pròpia, sí, fabricació casolana, que ens explicarà, no?, que és molt important tot això que li has col·locat, no?, al voltant del, sí, del virus, per ajudar l'antiviral. Exactament. Bueno, primer volia començar amb una imatge altra vegada per recuperar el que està comentant el doctor, la imatge de la fotografia al microscopi. Aquesta és la fotografia més típica que podem veure d'un coronavirus, no? Això, com que és el microscopi electrònic de transmissió, ens dona una imatge en dues dimensions. Per tant, no ens fem ben bé la idea del volum. Llavors, és per això que he volgut portar aquesta maqueta, perquè realment la corona és molt espectacular quan es veu en tres dimensions, per això tenim aquí això. Eh? Què és la corona? Doncs bé, són tres tipus de proteïnes que té el virus en el seu embolcall. Un seria la que en diuen S, proteïna S, que són aquestes forquilles que veieu aquí. De fet, el nom de S ve de l'anglès spike, que vol dir precisament espícula, perquè deu punxar i, a més, té tres lòbuls. Després hi haurien les proteïnes E, que serien aquestes que hem representat amb les boles de color blanc, i després les proteïnes M, que les hem representat amb les boles de color groc. Si això estigués d'escala, que té la mida d'una pilota de futbol aproximadament, voldria dir que podria infectar una cèl·lula humana de la mida d'un camp de futbol i les graderies. O sigui que realment la diferència de mida entre el virus i la cèl·lula que infecta és enorme. Val? Què hi hauria a l'interior? Doncs a l'interior hi hauria el material genètic, que en aquest cas, perquè hi ha diferents casos, però en el cas del coronavirus és un RNA, no és un DNA de cadena simple. Recordem que nosaltres tenim un DNA de cadena doble, doncs aquest virus té un RNA de cadena simple, que és on hi ha la seva informació genètica. I com ja ha dit abans el doctor, com que els virus es podrien considerar d'alguna manera paràsits, necessiten infectar cèl·lules animals, cèl·lules vegetals o cèl·lules bacterianes per poder-se reproduir, per poder-se replicar, fer servir les cèl·lules, perquè ells no són cèl·lula, ells de fet són una càpsula amb informació genètica dins i s'ha acabat, para de comptar. Els biòlegs de fet discuteixen si és una forma viva o si no és una forma viva. Val? Llavors, molt important, aquestes espícules, aquestes proteïnes S, són les que realment permeten en el virus infectar les cèl·lules. Quines? Doncs només les cèl·lules del sistema respiratori, bàsicament. Per això dona malalties respiratòries. No? Potser podria infectar algun altre teixit, però bàsicament infecta teixits respiratoris, no? Si ho tenim ben entès. Llavors, com funciona això? Doncs bé, hi ha un model que els bioquímics parlen de pany i clau, vindria a ser com aquí, això serien les claus, i en les nostres cèl·lules hi ha el pany, de tal manera que es produeix el contacte i s'identifiquen, i aquest virus, aquesta partícula, pot entrar a l'interior de la cèl·lula i infectar-la. Com nosaltres podem combatre això? Doncs quan estem infectats, quan tenim ja el virus, de la mateixa manera que quan ja tenim el bacteri prenem un antibiòtic, quan tenim el virus podem prendre un antiviral. I l'antiviral serien molècules que ens administren, doncs, en pastilles o injectades, com sigui, que el que fan és bloquegen les proteïnes S, que són aquestes portes d'entrada que hem vist, les bloquegen, eh? Seria com si s'hi enganxessin, de tal manera que deixen de ser funcionals, ja no poden interaccionar amb els receptors de la membrana cel·lular nostres i ja no la poden infectar. No cal que bloquegin totes les proteïnes, només que bloquegin una part significativa, ja el virus, la capacitat infectiva del virus es perd molt. Aquesta seria l'estratègia en un costat, però també es pot fer a l'altre. Eh? Podríem bloquejar l'entrada al receptor de les nostres cèl·lules. En qualsevol cas, el que s'aconsegueix és que el virus no entri i, per tant, es lluita contra la infecció. Això és una estratègia. Quan tenim el virus? Quan encara no tenim el virus, quan no estem infectats, aleshores el que podem fer és la vacuna, que és el que ha parlat el doctor, de que s'espera que en 15 mesos o 18 mesos el puguem tenir si tot va bé. En aquest cas treballaríem directament amb la proteïna separada, perquè és molt més segur. Podem treballar amb el virus sencer, però és molt més segur treballar amb les proteïnes, que són les que realment ens causen el dany, perquè són les que entren a l'interior. Per tant, això vindria a ser com la vacuna que, administrada en el pacient, el que faria seria estimular el propi sistema immunològic del pacient, que produiria anticossos, milions d'anticossos diferents, milions. Això és completament darwinià, o sigui, van caient i el que realment s'adapta millor, el que encaixa millor en la proteïna que està infectant, aquest és el que marca la proteïna, de tal manera que després arriba un macròfag i la destrueix. I quan ja l'ha destruït, en el cos ens queden a nosaltres, ens queden aquests anticossos, que seria la memòria immunitària, de manera que quan estem infectats pel virus, doncs ja hi podem lluitar molt més de pressa. Tot i que el virus pot mutar, per tant, les forquilles poden canviar, i la nostra memòria immunitària també té una durada, no? Que depèn de, en aquest cas, no sé quina seria, si estem per molt de temps o serà com un encostipat que el passem tres cops a l'any.
Aquesta és una pregunta que no sabem la resposta, segurament curta. Pere. Moltes gràcies, Pere. Més conceptes, que sonen molt gruixuts aquests, però potser no ho són tant. Vinga. Epidèmia, ara els veurem. Ara sí, epidèmia i pandèmia. Quina és la diferència? Molt fàcil. L'epidèmia és un augment, diguéssim, no esperat d'una malaltia més enllà del que habitualment veiem. Si normalment veiem 5 casos i de cop i volta en veiem 50, diem, igual tenim un problema, aquí és una epidèmia. La pandèmia és una paraula en aquests moments, jo diria que quasi maleïda, no? Perquè tothom espera que diguin o no diguin si estem en una pandèmia. Des del punt de vista dels epidemiòlegs no té tanta importància perquè el que hi ha és una situació de disseminació, d'afectació de molts països, en concret l'OMS diu té que haver-hi una disseminació ja important, com a mínim amb dos continents, per entendre'ns, dues regions de l'OMS. De manera que la paraula pandèmia o la situació de pandèmia, pan, és tot, i vol dir que s'afecta una part important del món. No necessàriament, encara que moltes malalties com aquesta, vol dir gravetat. O sigui, en aquest cas poden haver-hi més casos greus o menys casos greus, o sigui que pandèmia no vol dir gravetat extrema, vol dir gran extensió d'una malaltia. I si ho mirem en el mapa, veurem, no hem posat els països on ha arribat perquè és bastant, és bastant absurd, perquè en alguns països hi ha un cas, dos casos, a més tampoc no es sap del tot clar, perquè a l'Àfrica, per exemple, doncs, tampoc no hi ha moltes mesures de detecció, o sigui que hem anat directament, hem assenyalat en vermell els països que preocupen especialment, que a més avui s'hi ha afegit un de nou, que són la Xina, Singapur, Iran, Itàlia, Corea del Sud i avui s'hi ha afegit el Japó. Per què preocupen especialment aquests països? Aquests són països en els quals la transmissió del virus, el cas de la Xina tothom el coneix perquè ha anat seguint l'evolució, és una transmissió que ha adquirit un caràcter sostingut, epidèmic, en molts casos, i ha de transmissió interna. No li han vingut els casos de fora, potser els primers sí, però a partir d'aquí s'ha extès. Aquests són els països en els quals l'OMS ara defineix com a zones de risc, però com has dit molt bé, Laia, hi ha molts altres països amb menys casos, alguns hi ha un nombre relativament significatiu de casos, per tant la malaltia està extesa i l'OMS, tot i que és molt curosa amb el terme pandèmia, jo crec que no trigarà massa en dir que ja està extesa de forma sostinguda en més d'una regió i per tant doncs, no es declara una pandèmia, o sigui, simplement és una paraula que s'utilitza a partir d'aquest moment, però res més. I l'Àfrica i l'Índia també sembla ser que tenen una casuística bastant especial, no? Sí, jo diria que l'OMS es preocupa molt, primer que l'Índia, com veieu, està relativament propera a la Xina, i per altra banda l'Àfrica, per l'economia xinesa, a Àfrica hi viuen i treballen més d'un milió de treballadors xinesos que es van moure també durant les vacances, diguéssim, de final d'any. Aquests dos països són països molt poblats, i els sistemes sanitaris, que tenen diferències, òbviament, entre els països, es considera que són bastant més febles, que la capacitat de detecció dels casos ara està millorant, però que tampoc és molt important. Per tant, l'OMS diu aquí, si entra aquí, aquests països tindran probablement un problema d'una magnitud, o poden tenir un problema d'una magnitud realment important. I a Itàlia, ja que teníem el mapa, per què hi ha aquesta letalitat tan estranyament alta? La paraula és estranyament alta, és a dir, aquí de moment estàs concentrat fonamentalment el problema, que és un problema molt greu al nord d'Itàlia, precisament perquè els hospitals han rebut una allau de malalts greus i alguns d'ells, molts d'ells o bastants d'ells, que requereixen cures intensives. Això és una cosa que estem mirant i totes les autoritats estan seguint amb molta cura. Altres zones del país no és així, sembla que la situació, com sempre, no és uniforme i les xifres de letalitat avui a Itàlia semblen més altes. Com tot, s'ha d'esperar a veure com evoluciona. També és veritat que segurament molts casos lleus ara ja tampoc s'estan buscant, però més endavant suposo que es podran trobar i, per tant, arribarem, jo crec, que a veure si realment hi ha una letalitat més alta i per què, o s'ajusta més a les taxes generals. Tenim una pregunta relacionada amb això, JC. Sí. El proper 9 d'abril tinc previst viatjar a Turí. Vale. Hauria de suspendre el viatge? No fa falta que el suspengui, li hem suspès directament. Ja no hi ha vols i, a més, segurament si va no el deixaran tornar, de manera que jo m'ho pensaria molt seriosament. No? I si comparem, per exemple, la Xina amb qualsevol país europeu? Perquè hi ha una manera d'organitzar la societat molt diferent. Molt diferent, I això,
Es nota a l'hora de controlar les malalties? Claríssim. La Xina potser va cometre errors a l'inici, va pensar que l'epidèmia no era tan... És igual, ja està fet i, per tant, no es poden treure retrets ara per ara. Però després ha utilitzat un sistema de control basat en les mesures més clares de l'epidemiologia més clàssica, però aplicat a un volum de població i amb una duresa des del punt de vista dels drets de les persones i tot això, que és realment impensable a les nostres societats. Per tant, aquí tenim un dilema molt interessant, que és una societat que no és democràtica, Xina, malauradament, té un índex de democràcia molt baix, aconsegueix més una disciplina particular i una manera d'entendre la vida dels seus habitants, un control tremendo, amb tot tipus d'utilització radical, eines electròniques, heu vist imatges de tothom controlat, etcètera, que els països, diguéssim, més avançats també, com Europa, això no tenim, nosaltres som països democràtics i per tant aquí entra en factor una discussió interessant. Els països democràtics, la meva llibertat individual, que la preveiem molt, servirà perquè jo agafi la responsabilitat personal, em rento les mans, si em diuen que em quedi a casa, em quedo a casa, si em diuen que els nens no han d'anar a escola, deixen d'anar els nens a escola, per entendre'ns, sense que necessiti l'exèrcit ni la policia dient-m'ho, perquè això és per mi, per la meva família, però també és pels meus veïns, és per tu, per tant jo agafo la meva responsabilitat, o això serà impossible i quan a la gent se li recomana que faci alguna cosa, passarà, que serà un desastre, perquè el que ens demostrarà és que no som una societat prou madura per acceptar mesures que evidentment ens compliquen la vida i segurament ens faran que l'economia tingui un daltabaix molt important, però alhora ens poden ajudar a endarrerir i, diguéssim, alentir l'epidèmia. Una situació molt interessant des d'aquest punt de vista. Sí, ens hem de conscienciar. Transmissió directa, transmissió indirecta. Aquesta és fàcil, Laia, sí. Transmissió directa vol dir que no hi ha cap cosa intermitja que, diguéssim, serveixi perquè jo transmeti una malaltia a tu, te la transmeto directament. I transmissió indirecta significa que aquesta malaltia la puc agafar no directament, sinó per altra cosa, pel menjar, per les superfícies, per manca d'higiene, etc. En el cas del nou coronavirus, sense hi ha una com l'altra? Les dues vies són, diguéssim, força actives, la transmissió directa de persona a persona, parlant, generem uns aerosols que si estic infectat poden estar infectats, i a partir d'aquí ve la primera cosa, les distàncies de seguretat. Quina és la distància de seguretat? Per la biologia, per la bioquímica, la química del virus, això no viatja en condicions normals més enllà d'un metre i mig. De manera que tu i jo, en aquests moments, si jo estigués infectat per coronavirus, tot i que portem un bon rato parlant, les meves partícules segurament estarien a les teves botes, amb una mica de sort, no arribarien. Què hem de fer? No estornudar, perquè aquí generem un aerosol important, o fer-ho d'aquella manera tan curiosa del colze. Exacte. I pràcticament poca cosa més des del punt de vista de la transmissió directa. També és molt important la conscienciació que si jo tinc símptomes d'un refredat en aquesta situació que estem ara, el millor que puc fer és quedar-me a casa. Després puc trucar als serveis sanitaris o no, però en principi puc tenir un major risc de transmetre això. Per tant, hem de ser curosos amb aquestes dues coses, mantenir la higiene i tenir la consciència que si estem ara amb un símptoma respiratori, no entrar en un cercle que puguem contagiar més gent. O sigui, evitar això, els espais molt tancats, una classe, un avió... Espais tancats, distàncies curtes, exacte. I les mascaretes, que això se n'ha parlat molt, però no està tan negatiu. Sí, les mascaretes se n'ha parlat molt, de forma molt ràpida, en general, en els nostres, diguéssim, mitjans, les mascaretes no són especialment útils per reduir la transmissió de la malaltia, per entendre's al carrer amb gent sana. Sí que és veritat que persones que tenen alguna malaltia immunosupressora, que estan més dèbils, si van, per exemple, a urgències d'un hospital, que això ja es veu, veieu molta gent, diguéssim, amb mascareta pels hospitals, aquests es podrien beneficiar de portar una mascareta d'aquestes estàndard que diem quirúrgica. Una altra cosa molt diferent és el personal sanitari. El personal sanitari, que és cabdal per intentar lluitar contra una epidèmia, s'ha de protegir, ens hem de protegir. I nosaltres ens protegim amb unes mascaretes, com que tenim, per exemple, que prendre mostres, tenim que ajudar els malalts a respirar si no respiren bé, ens posem unes mascaretes amb filtre, que aquestes sí que intenten evitar l'arribada del virus als nostres pulmons. I parlàvem abans de les mans. Però amb les mans no és que puguem agafar la malaltia en si, però sí si, per exemple, ens toquem la cara. Sí. Per on entra el virus? Per quins llocs són les seves portes? Jo tenia un professor molt bo, que deia que les 10 raons principals perquè la gent agafi infeccions són aquestes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toquem superfícies que poden estar contaminades,
no ens rentem les mans, no passaria res si després l'únic que faig és tocar-me l'orella, per entendre'ns, que és pell intacta. El problema és que hi ha algunes zones de la nostra cara, que és fàcilment, instintivament, inconscientment la toquem, que tenen mucosa. La mucosa és més permeable i pot ser que el virus, a la mà, sense netejar, arribi a la mucosa. A l'ull, al nas, la boca, són punts en els quals pot haver-hi un contacte. D'aquí la necessitat d'insistir molt amb la higiene de mans. Perfecte. El Pere, de fet, crec que ens tenia preparat algun experiment, sobretot pel tema dels aerosols, de les gotes que emetem quan parlem o quan cantem. Exacte. Bueno, el que és curiós és que nosaltres emetem partícules de molts tipus diferents, de moltes mides diferents, des d'una micra fins a 1.000 micres, que seria un mil·límetre, per tant, 1.000 vegades més. En tot aquest rang emetem partícules i n'emetem més quan tenim més energia i n'emetem menys quan tenim menys energia. I aquestes partícules s'anomenen aerosols, que de fet serien partícules d'aigua tan petites que es poden mantenir en suspensió en l'aire. Llavors, jo he portat aquest polvoritzador una miqueta per il·lustrar-ho. Quan nosaltres parlem fluixet, tenim molt poca energia i llavors, d'alguna manera, estem fent una cosa com aquesta. Encara que no ens ho sembli, fins i tot quan parlem, podem produir i llancem fins a 100 partícules cada vegada. Quan parlem fort, amb més energia, llancem més fort. Quan tossim, quan estosseguem, podem llançar amb bastanta més força ja. I quan estornudem, que ja és evident, quan estornudem doncs podem mullar el terra a diversos metres de distància. Aquí el més interessant és això que us deia de la mida de les partícules. Es veu molt clarament que les grosses cauen de seguida, pum. Es veu en aquesta part d'aquí, pum, de la imatge, que cauen. Però, en canvi, les petites es mantenen més estona a l'aire. Fixeu-vos aquí, mira com aguanten, tardant molt. I algunes encara s'aguanten més. Aquí, aquestes partícules, la gràcia és que s'acaben evaporant part de l'aigua, però el que conté, el patogen que conté, encara pot persistir una estona més. Llavors pot volar amb moltes distàncies i pot infectar persones. No només per la distància, sinó perquè, a més, si ho tinc ben entès, també penetra més endintre. No es filtra només al nas, sinó que pot arribar a la faringe, pot arribar als bronquis o pot arribar fins i tot als alveols, i és allà on pot produir la malaltia. Però, en qualsevol cas, els que arriben a terra estan contaminant la superfície i, aleshores, el que passa és el segon tipus d'infecció que ha comentat el doctor, la segona via d'infecció, que seria el que serien les superfícies contaminades o fòmines, no? Es diu alguna cosa així, tècnicament? Fòmites, una paraula rarota. Bé, doncs aquí tindríem la segona via d'infecció, si les toquem. Les transmissions indirectes, no? Les superfícies. Ens pregunten molt sovint quanta estona està viu el virus a damunt d'una superfície. Amb aquest en concret encara no hi ha estudis potents publicats, però probablement estem parlant de bastantes hores, fins i tot un dia, però amb un truc senzill. Això és si no netegem la superfície. En el moment que netegem la superfície, això desapareix amb qualsevol tipus de neteja. Com les netegem? Qualsevol neteja? Qualsevol cosa dels productes que hi ha, el lleixiu diluït, totes aquestes coses serveixen per netejar i per treure la pràctica totalitat d'aquestes partícules. I després ens queda sempre el recurs principal, la neteja de mans. La neteja de les mans. Que, Pere, tu de la neteja de mans també ens volies explicar coses, oi? També, una cosa molt curiosa. Primer vull començar amb una imatge que sembla que sigui del Senyor dels Anells, en Gollum del Senyor dels Anells, que és l'homúncul o l'homuncle de Penfield, no? Aquest el doctor el deu conèixer segurament. És una figura científica, en realitat, i aquestes formes tan exagerades el que ens estan ensenyant és, en proporció, la quantitat de neurones o l'àrea cerebral que estem destinant a aquell òrgan en concret, tant a nivell motor com a nivell sensorial. Què veiem aquí? Doncs que els humans tenim una gran, diríem, dispendi neuronal en la boca, en els llavis i en la llengua, perquè la movem contínuament, en els ulls, per descomptat, perquè estem contínuament mirant a tot arreu, l'ull no para de moure's, però sobretot, i es veu molt exageradament, en les mans. Nosaltres interaccionem amb el món a través de les mans, d'aquí el terme manipular, no? Toquem les coses, ens rasquem, ens acariciem, fem pessigolles, ens burxem el nas, mengem, ens vestim, assenyalem, conduïm, tot, absolutament tot ho fem a través de les mans. Per tant, totes les partícules que hi hagin de contaminació a qualsevol lloc, on van a parar al primer lloc, és com deia el doctor, en aquests 10 amics nostres, que són els 10 dits. Per tant, d'aquesta manera, nosaltres estem contaminats. Si nosaltres fem un zoom a la punta d'aquests dits, que és el que trobem? Això és una imatge de fotografia al microscopi electrònic. En aquest cas, és d'escandallatge, és a dir, dona relleu, dona volum. I el que es veu és, això és l'empremta digital, això que semblen grans canons profuns, serien aquestes lleugeríssimes arrugues que tenim a la punta del dit, però a l'escala d'un virus això és un habitacle perfecte per amagar-s'hi, no? Aquí poden viure virus, bacteris, ous de platelmins, el que sigui, això és un escàndol. Després també es veuen aquesta mena d'escates, que són les pròpies cèl·lules de l'epidermis que s'estan desprenent, perquè es van renovant, i després es veuen petits poros a través dels quals surt el greix i l'aigua de transpiració que ens hidrata la pell. Però clar, aquí pot fer una mena de barreja ideal en la que s'enganxen tots els microorganismes. I encara és més exagerat si li donéssim la volta a la fotografia i miréssim, la següent fotografia es veu molt bé l'ungla. Aquí es veu molt bé l'ungla, que és com una mena de cova, això és el límit entre la carn i l'ungla.
una cova immensa en la que l'escala d'un virus allà n'hi caben pràcticament milions de virus aquí dintre. Vull dir que, diríem, són superfícies que contínuament estem movent i tocant al medi, per tant es contaminen. I a més, no les netegem bé sovint, perquè en la següent imatge el que es veu és, amb aquests tres colors, quines són les zones que netegem millor i les pitjor. Anem al vermell, que són les pitjors. Doncs el que està netejat pitjor, a la banda dreta tindríem el palmell, a la banda esquerra tenim la part superior de la mà. Doncs es veu molt clarament que al voltant del dit polze pràcticament no ens ho netegem gens bé. A la base dels entredits tampoc, a les puntes dels dits per la part inferior sí, però per les ungles tampoc. O sigui, són zones molt poc netes que diríem que no ens netegem amb prou freqüència i hauríem d'invertir fins a un minut i a més fins i tot si poguéssim un raspallet per netejar-nos a l'interior de les ungles. Amb sabó sovint. Per què el sabó? Doncs per dos motius. El sabó és molt important perquè d'alguna manera ens neteja la pell de tal manera que treu aquest greix i per tant arrossega els bacteris i els microorganismes en fora. Però, en segon lloc, l'embolcall del bacteri és una bicapa lipídica, és de greix. Per tant, el greix es dissol amb el sabó. I amb això faré aquest típic experiment que fan els típics anuncis de detergents. Tiro una miqueta d'oli amb una solució que ja tenia aigua, ho barrejo tot plegat, i aleshores el que podeu veure aquí, suposo que amb aquesta càmera ho veureu millor, és... es formen les típiques cel·les circulars. Això vindrien a ser com les cèl·lules nostres o com els virus, que tenen el que s'anomena una bicapa lipídica. Val? Es tanquen sobre si mateixos i queden esfèrics. Sembla que l'origen de la vida va anar una miqueta per aquí. Un cop tenim això, aquesta petita barreja que us acabo de fer ara, l'oli no es barreja bé amb l'aigua i forma aquestes cel·les. Si jo agafo una miqueta de detergent i el poso al centre, fixeu-vos quina cosa més espectacular. Preparats, eh? Una, dos, i vaig. Automàticament, l'oli se separa de l'aigua. Se separa, com fuig, d'alguna manera fuig. Fixeu-vos com es va separant. Per què passa això? Doncs perquè trenca la tensió superficial de l'aigua, però, a més, dissol part de l'oli, que és el que està fent una miqueta el sabó quan ens netegem les mans. Dissolem les membranes dels virus. Val? No acaba de funcionar, això. No sé què... Aquí, ha funcionat. Ara aquí, mira, aquí sí que se separa. Mira, en tot cas, mira. El més important és això, utilitzar sabó i el que deies. Entre mig minut i un minut. És molt important el temps, oi? De rentar-nos les mans, no s'hi val amb 20 segons. S'han de rentar bé, que és tota una tècnica, però en qualsevol cas s'han de rentar amb sabó. Aigua i sabó és perfecte per intentar eliminar el virus aquest i el temps és crític. 30 segons mínim, 60 ideal. És molt temps. Pensem que normalment, pensem que amb 10-15 segons ja estem, hem d'aprendre a rentar-nos les mans més temps per rentar-nos-les bé. Moltes gràcies, Pere. Nosaltres. Ens preguntaven molt per la gent que treballa en restaurants, per això que dèiem de la transmissió directa, perquè si estan cuinant, surt alguna gota, han de portar mascaretes, han de fer servir alguna eina especial? Jo crec que han de fer servir les normes d'higiene que serveixen per garantir la seguretat alimentària als establiments aquests. Res especial en aquest sentit. No? Perfecte. Últim concepte de la nit. Aïllament domiciliari i quarantena. Quina diferència hi ha? Bé, és aïllament, tot i que de vegades els utilitzem indistintament, aïllament és una persona que està infectada i, per tant, s'ha d'aïllar per evitar que contagi els altres. Quarantena és una persona que pot haver estat exposada i el que fem és separar-la perquè, en cas de que desenvolupi la infecció, que pot ser que no, no comenci a contagiar sense que ens donem compte, no? En aquest cas, a Catalunya, qui està en aïllament domiciliari? Aïllament domiciliari estan, en sentit estricte, aquelles persones que han estat infectades per aquest virus i que ja estan en bones condicions com per fer el tractament, o quasi no tractament, a casa, els casos més lleus. I en quarantena estan aquelles persones que es consideren contactes i que de moment se'ls demana que no vagin a treballar, que no vagin de viatge, que no marxin, per entendre's, que es tenen localitzades per evitar que en el cas que desenvolupin la malaltia, perquè no la tenen, poguessin contagiar sense donar-nos compte d'entrada. I per aclarir qui és un contacte? Sí. Si tu ets un cas, fa molt revés, que jo soc més gran. Jo soc un cas, que tinc la infecció, tu podries ser un contacte meu. I, per tant, has estat molt de rato amb mi, has estat propera, hem fet un viatge de moltes hores junts, s'ha de valorar en cada cas, però pot ser un contacte. Llavors, a tu diríem, s'ha de vigilar, de fer determinades coses, però és molt important, Laia, tu estàs sana. Jo tinc la infecció, però tu estàs sana. I hi ha una frase que el repetim molt, els que tu marxes d'aquí, ets un contacte, i algú diu, escolti'm, que m'he enterat que la Laia és un contacte, és que jo vaig estar amb ella fa dos dies fent l'InfoCa. El contacte d'un contacte no és un contacte. És una persona sana. I acabarem, els dos són persones sanes. Acabarem amb una pregunta. Clar.
Si estic infectat, ens envia en Joan Teixidor, si estic infectat pel virus i m'he de quedar a casa, com ho faig per no contagiar la resta de la família? Val. Aquí hi ha les normes que permeten l'aïllament a domicili. És a dir, aquestes persones que estan infectades tenen una sèrie de normes, disposar d'una habitació, a ser possible, individual, que tingui una certa ventilació, unes normes per com s'han d'utilitzar els lavabos, unes normes de com relacionar-se amb la resta de la família, i si es poden complir aquestes normes, el risc de contagi es redueix notablement. No és fàcil complir totes aquestes condicions, per tant, diguéssim, no tenim encara massa fàcil enviar moltes persones directament al domicili. I ara la gràfica clau, que és la de les actuacions. Què passa quan en un lloc hi ha una intervenció mèdica o de la salut pública i quan no hi és? Aquesta és probablement la gràfica més important i intentaré explicar-la de la millor manera perquè això fa entendre una mica quines són les possibles mesures que hem de prendre. La gràfica vermella és una epidèmia normal, amb la qual el nombre de casos, que és l'eix vertical, puja ràpidament, s'arriba a un pic i després cau. No? El nombre de casos de la gràfica vermella i de la gràfica blava, en total, pot ser el mateix. No? Quin és el problema d'una epidèmia amb la qual no es fa res per aturar-la? No es fa res per aturar-la vol dir, tenim una vacuna, la posem, aquí no tenim vacuna, doncs quines coses podem fer, que ara les comentaré molt breument, perquè no vagi tan ràpid. Si no va tan ràpida, significa que el sistema sanitari, el que ha d'atendre els malalts més greus, els hospitals, les cures intensives, l'atenció primària en una primera fase, no rep aquesta pressió de forma tan ràpida, no la rep concentrada, és allò que dèiem abans. Evitar el col·lapse. Evitar el col·lapse i no solament evitar el col·lapse, sinó garantir que tothom rep el millor tractament possible. Tornem-hi. No és el mateix 1.000 malalts en 10 dies que 100 malalts cada dia durant molt més temps. Això ens permet jugar d'una manera més fàcil amb tots els recursos que tenim, que no són molts, i molts d'ells anem molt justets, per tant, ens ajuda. Què podem fer? Què podem intentar fer per aplanar aquesta corba? Primer, les mesures d'higiene, l'etiqueta respiratòria, rentar-nos a les mans, quedar-nos a casa si estem malalts. Si ens diuen de no circular gaire, avui s'ha dit, per exemple, les persones de determinada edat i tal, millor que no es moguin massa, s'han prohibit viatges, per exemple, de l'Imserso i coses d'aquestes. Molt bé. La segona cosa que podem fer és que quan les autoritats sanitàries considerin que hi ha una situació tal que aquesta corba s'està accelerant d'una manera relativament important en un lloc concret, poden decidir algunes mesures que el que fan aleshores ja és separar-nos uns dels altres. És el que diem mesures de distanciament social. Potser es poden tancar centres educatius i així doncs, els estudiants no van i es queden separats. Potser es poden limitar determinats desplaçaments, també pot ser una altra mesura a prendre, i totes aquestes mesures no aturaran, diguéssim, específicament l'epidèmia, però sí que aconseguiran que aquesta pressió tan important sobre els sistemes sanitaris amb una malaltia, que en petits casos pot ser greu, però aquests són els que hem d'intentar especialment tractar de la millor manera possible, aconseguim aquesta, diguéssim, aplanament. Aquestes són les grans mesures. Si em permets, Laia, són dures, són difícils d'entendre, a ningú li agrada que li diguin que es quedi a casa, enviar els nens a casa si es tanquen les escoles segurament és un lío per moltes famílies, però de nou hem d'intentar apel·lar al sentit comú i jo crec que la solidaritat i els valors intrínsecs a la nostra societat. Si ens demanen que fem un cert sacrifici per intentar aturar aquesta epidèmia, jo crec que l'hem de fer. El problema és que aquestes mesures no tenen una regla. És a dir, no pot ser, mira, si avui en tenim 3.000 i demà en tenim 3.500, ho posem tot en marxa. S'ha d'estudiar amb cura i sempre hi haurà gent que dirà que potser les hem fet una mica massa tard i altres que potser ens hem passat de frenada. No és gens fàcil aquesta decisió, però en el moment que es prengui és perquè hi ha suficients dades i suficientes evidències per demanar-ho, i jo crec que aquí de nou, per tots nosaltres, per tots els catalans i per tota la societat, per tota Espanya, per tota Europa, acceptar aquestes mesures de bon grau, perquè el que jo no voldria és la situació xinesa, és a dir, que em posin algú a la porta de casa o a l'exèrcit, o que em controlin i que em diguin on puc anar o no puc anar. Com que m'ho diguin, jo haig d'intentar fer-ho de la millor manera possible. Perfecte. Moltíssimes gràcies, doctor Trilla, ens ha ajudat moltíssim, moltes gràcies per acompanyar-nos. I ara el que farem és que marxarem uns moments a publicitat, uns minutets. Els utilitzarem doncs, per preparar el plató, per rebre els tres convidats que vindran ara, que són precisament els que ens ajudaran doncs, a resoldre tots els dubtes que ens heu enviat. Fins d'aquí res, una estoneta.